Secció d'esports i joguines. 3, 2, 1, preparats! Tots aquells moments que ens podeu donar els recollirem. Us deixarem regals i no us deixarem carbó. Gràcies, majestats, que siguin de BTV. Saludeu el rei Melcior! Us saluda el rei Melcior! Aquests nens s'han portat molt bé, ja ho veig. Enfoqueu aquí que aquests nens s'han portat molt bé. El rei Melcior els hi portarà coses. Saludeu el rei Melcior! Acosteu-vos, nens i nenes, veureu el que no heu vist mai, com orelles, ulls i boca, en nom de... Acosteu-vos, nens i nenes, veureu el que no heu vist mai, dues orelles,
buen toc. Es del mar. Les mames millor, eh? Sí. Señores y señoras, Nancy Ninos, aquí tenemos al rey Baltasar.